Doncs això em va passar a sisè, de primària, que estàvem llegint un llibre, i bueno, en el llibre sortia que una noia es posava el peu darrere el cap i doncs ho va intentar tota la classe i a mi em va sortir. I doncs em vaig començar a donar compte de que tenia flexibilitat i vaig començar a obrir de cames, a fer la roda, coses aquestes així una miqueta fàcils. I doncs, en aquell mateix any, per casualitat, vam ficar al meu col·le l'extraescolar de gimnàsia rítmica. I bueno, m'hi vaig apuntar, no tenia cap... no sabia ni el que era. Pensava que era allò de fer mortals, no sé què, que és l'esportiva, i no sabia què era, em vaig apuntar. I bueno, doncs, em va agradar i va vindre la meva entrenadora que tinc ara mateix, que és la Sílvia, i bueno, va veure que tenia possibilitats, li vaig agradar i em va portar al club on estic ara. Y fins ara porto 5 anys. Tiene mucha fuerza y es algo que lleva dentro. Sobre todo es la música la siente, la música la expresa, es como arte para él. Y él con la música él disfruta, él es como una expresión para él. Es algo que siente. Vaig començar quan tenia al voltant d'uns 11 anys i bueno, estava a l'escola quan, bueno, en aquestes edats que s'està jugant al pati tot el dia i tal. I bueno, una companya que estava aquí al Club Rítmic a Sant Feliu em va començar a com a ensenyar coses i a mi doncs, m'agradava. I fins que un dia vaig venir a provar un entrenament i em va agradar força i bueno, vaig trigar un any fins que els meus pares em deixessin entrar al club, però bueno, finalment vaig aconseguir-ho. Ell és un xic molt treballador i està tot el dia lançant, li gusta mucho, entonces no ha habido mucho problema para poder adaptarse a los otros aparatos. M'ho dona tot. És com la meva vida. La gent em diu, bueno, si et fa mal i et canses i no tens temps lliure per sortir amb els teus amics ni per estudiar ni res, però si ho deixés de fer seria la meva vida. O sigui, no puc deixar-ho de fer. M'encanta. No tothom pot aguantar la disciplina que té aquest esport i, bueno, penso que has d'estar molt segur del que estàs fent i que, bueno, al cap i a la fi és un esport que és dur i tu has de currar, per dir-ho així. També tinc amigues com una nena que fa futbol, que tampoc no és molt normal, i els encanta. Estan molt orgullosos i que aquest any em pugui presentar al Campionat d'Espanya encara els enorgulleix més. I bueno, al principi doncs, els impactava bastant, però amb el pas dels anys doncs, la gent, fins i tot la gent que no em coneix gaire, nois i tot, m'han arribat a dir que admiren que hagi arribat fins on he arribat i amb els obstacles que pot suposar un noi en un esport com aquest. No és un esport fins al Campionat d'Espanya, en aquest cas. Llavors jo crec que ara estic arribant a el més alt que puc arribar. No sé si... no penso en una retirada, no m'agrada pensar en una retirada perquè m'encanta. I encara que no competís, seguiria entrenant i fent gimnàsia rítmica o estètica. La Federació Internacional no ens deixa competir perquè, bueno, els codis de puntuació i tot són... posa exclusivament per les gimnastes i no els gimnastes. Llavors, és un esport exclusivament femení. Bueno, en teoria, perquè després venen gent com jo que trenca la norma. Però, bueno, és qüestió d'anar lluitant i que cada cop siguem més i que un dia, doncs, ens deixin potser una mica més d'un campionat d'Espanya. Per això, diverses vegades, quan fem exhibicions, sortim els nois perquè la gent vegi que els nois també poden i s'animin a entrar, perquè si no, la gimnàstica rítmica masculina a nivell de campionat d'Espanya s'acabarà acabant. Imagina't per fer-ho internacional.